A veure, contem, Jordi. Un. Dos. Dos. Tres. Tres. Molt bé. Quants en tens? Dos. Dos, molt bé. I ara? Quants en tens? Tres. Quants xupa-xups tens? Un. Un. Sí. Molt bé, Jordi. De què? I aquest a on? No va. Sí, prova, posa'l una altra vegada. Molt bé. Molt bé. Aquí, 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 aquí. On és el barret? Aquí. Molt bé! I el tren? Aquí. Molt bé! On és la pilota? Aquí. Molt bé! I el tren? Aquí. I la nina? Aquí. Molt bé! I el plàtan? Aquí. Molt bé! Vinga, on és la galeta? Aquí. On és la pilota? Aquí. Molt bé!